Eh, doncs, em vaig posar els guants Jordi si t'sembla bé comencem a feinejar. Avui ens vols explicar sí, com hem de fer un hort urbà, no un hort casa. La setmana passada el... la suggerència era veure doncs si podíem omplir els balcons i els patis els jardins de flors. Avui el repte és un altre. Fer una collita a casa. Fem una collita a casa. d'agricultura de, de, de proximitat, escolta, més pròxim, cobrir el balcó, obrir la finestra... Tenim, allà mateix. tenim allà, allà mateix. expliquem les dimensions d'aquesta jardinera. Mira, eh, Perquè els espectadors és... també des de casa us feu una mica una idea de les possibilitats que, que teniu. Eh? Mira, el, el, les, les taules de Conreu n'hi ha de moltes mides. Mm. Aquesta és un metro i mig per mig metre d'amplada, per un metre d'alçada. Podem treballar bé, no ens d'anar jupint, tirant per terra. Sí. I amb, aquesta, amb aquestes dimensions doncs, ja podem fer un, un bon hora. De fet, jo me n'he portat un, he fet una mica de trampa. Molt bé, clar, sí. El veure els de... El resultats, ja, eh? eh Comencem hem portat un que ja està doncs, molt avançat, que molt podem bé. veure doncs, que hi ha els pebrots, les albergínies, els tomàquets, doncs, ja estan apuntant el fruit. I fixeu-vos si cap de cosa sempre i quan tinguem en compte de triar bé les espècies que volem plantar en funció mm -hmm. de l'espai que tenim i, sobretot, que el substracte que utilitzem sigui un substracte doncs, eh, molt, molt nutrient. Que la Quina il·lusió, que les... eh? Perdona, eh? Passem d'aquí allà, i la oh, càmera i el, ens ensenyarà. I a la de casa. Amb, I a la de casa. Escolta, sortim al balcó i fem la collita. I, és... I pots dir, mira, aquest tomàquet avui no, però demà el demà... ja el podrem collir. I no solament, i no solament eh, verdures i hortalises, sinó també fruita, perquè uh -huh. avui en dia doncs, hi ha eh, exemplars com aquests que tenim aquí, que són presseguers, són presseguers plantats amb peus ananitzants. Sí. Això vol dir que són peus que no permeten que l'arbre es desenvolupi massa, però el fruit sí que es desenvolupa. De fet, aquí en tenim un en plena flor i un altre que ja ens apunta el fruit Eh? I, escolta'm, obrir el balcó, obrir la terrassa i sentir una de pressa que madur a l'estiu és una cosa que no Escolta, té Escolta, hauríem de començar a plantar, no? Com ho hem de fer, mira, això? Doncs mira, en aquí hem portat, eh, hi ha planters de tota mena, eh, això són tomaqueres, són tomaqueres d'aquelles de cor de bou, saps? Aquells tomàquets tan bons. Sí, bo. Mira, el primer que faríem seria, té, si vols, agafa aquí tenim... aquesta, aquí tenim una tomaquera. Una tomaquera. Aquí us presentem una tomaquera, senyors, una tomaquera, aquí sí. els espectadors de TV3. Aquesta tomaquera, evidentment, ara és molt petiteta, però sí. si la plantem, el que hem de fer és fer un forat, posem-la cap aquí, uh -huh. tu mateixa, i llavors el que farem serà posar la terra al voltant, apretar i estirar una miqueta perquè les rels quedin ben agafades a la terra. Aquesta tomaquera, ben plantada com està ara, d'aquí un parell de mesos, ens començarà a donar fruit i estarà donant fruit fins que arribi el, el fred. Perfecte. Eh? Llavors, quina és la distància entre tomaquera Mira, i tomaquera? Més o menys, pam, pam i mig, Pam, Seria la distància eh? bona perquè hem de pensar que això se'ns farà Clar, gros. Clar, perquè d'entrada ens podríem eh? fer moltes il·lusions i posaríem jardinera. una al costat de l'altra. No, no, hem de ser tan avariciosos. La terra no és molt ser... generosa, però l'hem de tractar bé. Molt bé. Llavors, què podríem posar més? Doncs podríem posar, per exemple, unes cebes. Uh -huh. Les cebes eh, tenen un avantatge important. Com que tenen àcid clorídic, sí. eh, l'avantatge que té és que si les posem per entremig, sí. eh, doncs eh, amb aquesta substància que no és gaire de l'agrat dels insectes, sobretot dels xupadors, sí. doncs ens trobarem que tindrem menys problemes d'insectes. Sí. Sí. Amb el tomàquet mm. és molt clar. Quan el tomàquet està vermell, el collim. Mm. Però en el cas de la ceba, com sabem que és el punt òptim de la ceba? Depèn de com te la vulguis menjar. Si ens les vulguem menjar tendres a l'amanida, jo et sí. diria que quan la ceba comença a tenir doncs, una alçada més o menys així mm. i comencem a veure que despunta el, a la cabeça, llavors seria el moment, moment de collir-la. També, segons com doncs, les vulguem menjar, les hem de plantar més juntes o menys juntes. Si les volem per l'amanida, no cal que les separem tant. Si volem fer-les seques, els hem de donar més espai perquè se'ns faran més grosses. Se'ns eh? secaran més. Després, amanides, les amanides, per exemple. Aquí tenim unes amanides trocadero, mm. tenim una fulla de roure. Eh? Això, sí. els que fan... Que ens agraden molt, aquelles barreges, ah, eh? Aquí està, doncs veus, també les podríem plantar. Ja ho s'estiren. Veus? Molt fàcil facilíssim. la quantitat d'arrel que té. I llavors I, faríem i aquest, el mateix. Amb aquest punxó, que és punxó, per fer el, el forat? També, exactament. I ara la fiquem aquí. Exacte. Eh? Ho estem fent una mica caòtic. Eh? Per què? El més important... Ai, el, el, important eh? ah. el més important al fer honor és sí. eh, mirar de distribuir bé les espècies, arreglarar les dir, perquè no quedin desordenades. Evidentment. A veure, tu maqueres una filera, una altra, una altra, per exemple, i exemple, no siguem tan i, tu, eh? i una mica d'enciam, i, encians. i prou. I, a més, posat sempre de manera que les plantes més altes, en aquest cas, sí. les plantes més altes que sí? les tomaqueres, doncs tinguin eh, més sol. És a dir, les plantes dels horts s'han de plantar sempre en llocs que toqui molt, molt el sol. sol. Llavors, les plantes més altes les hem de posar al darrere i les plantes més baixetes al davant, perquè si no seria com anar al cine, ser baixet i estar I Llavors, a l'última fila. No, faria, no la, la, la planta alta faria ombra, ombra a la planta petita. Per tant, doncs, molt mira, un, important tenir en compte Una això. recomanació molt important. Eh? Aquí, mira, aquí, I Veus, això? això, per exemple, això són mongetes. Ai, monget, monget... aquí podem, tendra. Exacte, mongeta tendra, que la deixem sí. podria ser mongeta seca. Podem plantar-les, com està aquesta, eh, de planter, mm. plantes fets amb gots, però també podem fer una altra cosa, i Què és, seria plantar-les de llavor. Ah, veus? Aquí doncs tenim llavor, les... Eh, totes les, les plantes es poden corret, fer també. es poden fer de llavor o es poden ser, sí, exactament. Mm -hmm. eh, totes les plantes es poden fer... A mi m'agrada fer... més així, que vegis que ja hi ha la flor. Però mira, ja el truc que molta gent li fan li sí? les mongetes sí. és que, veus, agafaríem i posaríem unes tres llavors, aquí però abans de posar les llavors posaríem una mica d'aigua que la terra sigui ben humida. Que la terra sigui humida. Ara veuràs, deixa les llavors. Les llavors sempre han d'estar cobertes per una quantitat de terra similar a la mida que té la llavor. Això vol dir que les llavors molt petites no s'han d'enterrar. I ara oh! ho tapem. I fins... ja, està. ja està. I fins que no neixin, fins que no estiguin més o menys com sí? aquestes, una miqueta sí? menys, no les hem de tornar a regar. Perquè les mongetes, amb aquesta mica d'aigua que hi hem posat, ja en tenen és suficient, per, germ ja en tenen suficient germinen, per germinar. Germinen i van fent. Correcte. Un dels fallos principals que hi han quan fem un or, volem plantar mongeteres, és que les reguem massa. Esperem, vinga, som impacients, vinga, aigua, vinga, aigua, vinga, si surt. I el que fa és podrir Tenim també alguns exemplars. Aquí veiem ja l'hort, com el tindríem al cap d'un temps. Exacte, aquí ja tenim, fixa't, aquí ja tenim tomàquets, tenim aquests, aquests carbassons, que estan molt macos, uh -huh. tenim una, uns pesoleres, una, uns pèsols, eh? també tenim... Mira, per aquí davant tenim... Esvergínies eh, i pobrots. Com sabries dir quina és l'esvergínia i quin és el pobrot? Ai, m'arriscaré. no, no, mira, és un 50%. aquest és el pebrot? Molt bé. Aquest és el pebrot. Molt bé. I això és l'esvergínia. La fulla sí, més peluda fulla fa una mica de punxetes. Sí, Saps que sí, sí, sí els castellans? Sí, sí. També m'he un berenjenal. Doncs I si és... en un camp de vergínies, com que tenen punxes, en surts escaldat. I ens has portat aquí, aquí uns no? Evidentment, adops i productes fitosanitaris, perquè uh -huh. amb les plantes, com amb les persones, lo important és prevenir i lo important és eh, anar aplicant els tractaments, els fungicides, insecticides, conforma la planta ho necessita. No esperem a tenir la planta uh -huh. malalta, perquè llavors el que pot passar és que l'haguem d'arrencar i la perdem. Eh? Escolta, moltes gràcies, Jordi. Em sembla que més d'un espectador s'animarà a això de fer un hort ho al balcó de casa. És més, espero que ens enviïn fotos. Ah, i tant de bo, que ens enviïn les seves fotografies, les seves en cas fotografies. que ja el tinguin fet, o en cas que s'animin a partir mm. d'avui, després dels consells d'en Jordi Mateu, ja, i que, que això vagi matins, creixent. Eh, I les veurem. Molt bé, les, les anem aquí. ensenyant. Gràcies. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Massó Garden i Terres Boix patrocinen aquest espai.